Els accidents domèstics són bastant habituals i poden inclús posar en perill la vida de les persones. Així que des de Vila us donem una sèrie de consells per intentar evitar-los. En aquest vídeo t'explicarem què fer en cas d'electrocució. Per prevenir els accidents per electrocució, no connectis aparells elèctrics que s'hagin mullat. Tampoc utilitzis ni toquis aparells elèctrics si s'està descalç. No posis cap aparell elèctric a menys d'1 metre de la dutxa o pica. Si es té sospita que la instal·lació elèctrica està avariada, desconnecta l'interruptor general. En cas d'electrocució, verifica que la persona ja no està en contacte amb la font d'electricitat. Si és així, abaixa els diferencials. Truca al 112 i a Seguretat de la Vila al 93 581 73 13. Indica si es necessita el desfibrilador portàtil. Comprova el grau de consciència i respiració de la persona afectada. En cas que no respiri, procedeix a maniobres de reanimació cardiopulmonar. No moguis a la víctima del lloc, tapa-la amb abrics o mantes. I sobretot, no deixis mai a la víctima sola.